Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit Barcelona, bona nit Catalunya, són les 10 i un minut de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Valverde! Valverde! Chingurri! Va, que han passat masses coses. Va, Verge Santíssima, quines últimes hores estem vivint en l'actualitat blaugrana? Quan tot semblava que la gestió de Bartomeu no podia ser més pèssima, el meu amic amb problemes d'addicció s'ha superat després de caure eliminats a les semifinals de la Supercopa d'Espanya i que Valverde hagi donat 3 dies de festa als seus jugadors, a Vidal i Òscar Grau van anar a intentar fitxar Xavi Hernández per substituir Valverde. Com que ells es pensen que amb diners es pot comprar tot, com que creuen que estan per sobre del bé i del mal, i com que es pensen que tothom és gilipolles, els hi ha sortit Joel al tret. Per la culata. I jo et dic, Josep Maria Bartomeu i Floreta, que només et desitjo que la vida et tracti de la mateixa manera que tu has tractat el Barça. No puc dir-te gaire més perquè després utilitzes els serveis jurídics del club per denunciar-me. Espero que cada dia tinguis menys poder i que arribi un dia que no puguis utilitzar-lo, que siguis irrellevant per tothom i que marxis ben lluny. Com podeu veure, he tornat de les vacances amb una tranquil·litat aclaparadora, sabent mesurar les meves paraules i seguint desitjant la dimissió de Bartomeu. No sé com hauran tornat els meus companys de projecte, però avui portem un programa que jo no em perdria per res del món, un programa que tindrà actualitat per part de tots. El Majús farà riure una estona, el Joel farà allò que sense gaire esforç us fa tanta gràcia i és el vostre preferit, com que sense i el Manel ha tingut accés al dietari d'una persona que va estar a Doha ara fa uns dies. Ho rematarem tot amb el millor joc del món. Una hora que voldríeu que fossin dues. O tres. Sotana. Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Molt bé, aquest speech, eh? Ui, quin speech, eh? Uau, quin speech. Quin speech, eh? Érem ben bé... A la història, eh? Parell de paràgrafs llargs, eh? Sí, déu-n'hi-do, eh? Per ser jo. Avui t'has assegut allà amb el flexo. No ho vaig fer, això. Perquè avui tenia visites. És la propera Isabel Clara Simó. Va, sí. Bueno, la primera, eh? Bon any, eh? Està el cos calent, encara... I estem aquí. Va, Joel, bon any. Manel, bon any. Home, clar, bon any, bon any. Per tots vosaltres, els oients també, per si algú que ahir no es va assabentar de res perquè va anar d'excursió a la muntanya o viu a Lleida i no té accés a internet, ho situo de les últimes hores. Va, ho situo perquè hi ha gent que... Que de veritat, perquè internet, avui també... Ha passat de tot, eh?, en 72 hores. En quin punt estem, Andreu? Bueno, estem en el punt que hem canviat d'entrenador, però deixa'm començar des del principi i acabem amb el... Ah, faràs cronològic. No, rapidíssimament, el Barça volia fer un canvi a la banqueta, va pensar en Xavi Hernández, actual entrenador del SAT, va enviar Eric Vidal i Òscar Grau per fer una oferta al terrassenc, tot semblava fet, tot indicava que Xavi acceptaria la proposta de Bartomeu per substituir Valverde i marcar-se un gol de ser l'home que va confiar en Xavi... Marcar-se un LOL. Marcar-se un LOL, jugada mestra. Què passa? Que Xavi li va dir que no, llavors ja han sortit, han començat a sortir noms com Pochettino, Milito... M'agradaria molt que ahir el diari Olé va treure Milito com a... Milito, una persona que ningú del vestuari es va atrever a dir-li que se li ve el cartón durant tota la seva etapa futbolística i ara havia centrat. Envies a Vidal i Òscar Grau a fitxar Milito i et fitxen el germà. A Vidal i Òscar Grau? Sí. La relació d'aquests dos... La parella. Aquí hi ha una... No, ara tampoc. Farem la secció. Rapidíssimament us faig una pregunta oberta. Us faig una pregunta oberta als tres, que respongui qui vulgui. No estic potent, és oberta. No, és oberta. Enteneu alguna cosa del que està passant? Home, clar. Sí. Digues. Home, és el futbol, Andreu. No, és Bartomeu, és Bartomeu. Què és Bartomeu? Bartomeu és com l'inspector Gadget, però sense la neboda que li soluciona els problemes. És a dir, és caos. Absolut, és caos. És com una rumba si tu li tapes el sensor. Es va fotent hòsties per tot arreu. Això és Bartomeu. Llavors, el que està passant dins del caos és el més lògic, en realitat. Vale. O sigui, el caos és el lògic en una gestió de Bartomeu. Correcte. Nosaltres ahir al Telegram de la Sotana hi veu un moment que estàvem dient que Bartomeu era un killer. Sí, sí. Jo no. És una frase meva. Vale, vale. No, però jo parlo... Jo vaig estar a punt de dir que Bartomeu era Rajoy.
en el sentit de tio que fa les coses que tu et semblen absurdes però després és un geni. I després un geni, que... i al final no. Al final, a la llista de geni subnormal tenia més pelitos la de baix. La subnormal, vale. Joel, tu també has sonat... Sí, vull afegir que també ha sonat en un moment de deliri màxim Marcelo Gallardo. Muñeco. El muñeco Gallardo, sí, l'entrenador de River Plate. Jo només Gallardo només conec aquell del Sevilla que un cop el van sancionar per celebrar un gol fent-li una mamada a un company. No, mossegant el... Una protomamada. No, era protomamada. Aviam si ara tot et sembla una mamada, tu. Bueno, escolta. Tu ho fas, això, també, a vegades. Mossegar-te el meu passe. Vale, també va sonar García Pimienta, pobre, sempre sona. Sí. És una persona que... Cada vegada que caia algú, segurament li donaran equip a García Pimienta. És el treseguet del... Quin era el preferit dels curifistes? Quique Setién, que és el que ha vingut. Era Xavi. Era Xavi. No? Xavi, García Pimienta o Setién, i tot l'altre ja no és gaire sexy, no? Ja no és curifista. Però, un moment, no arribem aquí a Quique Setién, perquè Quique Setién hi arribem fa una hora i mitja, l'han... No sé si l'han anunciat ja oficialment. Primer, Xavi refusa l'oferta del Barça. Fa bé Xavi en no acceptar la proposta de Bartomeu? Sí, però fa malament en allargar tant el deliberació. Però, bueno, però no, un dia o dos agafa només. Bueno, però, és massa això? Aviam. Digues rei. El Xavi podrà ser entrenador al Barça quan li doni la puta gana. No pensis, eh? Com que no? Sí, en principi sí, però si Setién ho rebenta, no. Si Setién ho rebenta. Bueno, això és una premissa. Vale. Ok. El Xavi podria... Jo crec que podrà ser entrenador més o menys quan vulgui Xavi, no? Aleshores, quina puta necessitat tens tu de fotre't en aquest merder, entrar al Barça el mes de gener... Però perquè l'apartaven. En un Barça que està en caiguda lliure institucional, estàs forrant-te de pasta allà blanquejant el règim de Qatar, sí. Compte'l com va fer Guardiola abans, sí. I és que no ho entenc. O sigui, aquests tres dies de Xavi marejant la perdiu, pues diuen molt poc, perquè, molt prom. El truca Messi, el truca Busquets, i això fa dubtar qualsevol. Ah, tu truca Messi. Claro, tio. Home, a mi em truca Messi. I què? Potser et poses una mica nerviós, fins i tot. Si no, però és que jo m'espanto d'entrar, m'espanto. Sí. Jo crec que la cara de Xavi a la roda de premsa aquella, amb la mirada... No feia sensació de controlar gaire la situació. Tremolant com una roda de premsa. Quina? La roda, crec que deu ser la roda de premsa després del partit del SAT aquest, i fa una roda de premsa dient jo respeto mucho a Valverde, respeto mucho tal, i té una cara de conill al mig de l'autopista, tio, que dius, aquest tio no està preparat ara mateix, li va gran tot. Jo què sé. O sigui, com a persona, que li va gran tot. Però... Menys la roba, vale. Perdona, Magí. No m'ho fes. Anaves a dir... Òscar Grau. No, para un moment, sí, però és que crec que fas el dietari d'Òscar Grau, no, Manel? Quina és la pregunta? Que volies tallar un moment al Joel, però no sé què volies dir. Jo crec que Xavi tenia claríssim que diria que no, perquè ell ho té parlat amb Víctor Font, segons sembla que diu la premsa més o menys propera a Víctor Font. Jo no ho sé gaire, però sembla que Víctor Font... Un dels noms que baraja és Xavi Hernández. No sé si... Suposo que com a entrenador, no com a director tècnic. Ni com a mascota. Llavors, ell hagués dit que no directament, però el que passa és això, que si et comença a trucar a pesos pesants del vestidor, cosa que no entenc gaire, perquè el vestidor explota ara i no a Roma ni tampoc a Liverpool. O sigui, algú ha passat, Manel, tu creus? Jo també. Jo crec que algú ha passat. Algú ha passat. Sí, perquè, a més a més, la trucada primera de Xavi d'Òscar Grau és abans de la semifinal de la Supercopa. És dimecres. Perquè la semifinal de la Supercopa, vale, la perdem, però no és un dels pitjors partits de Valverde. No, ni molt menys. Juga bé, però no analitzarem el partit, és evident que no analitzarem el partit. És raro que amb les mogudes que hi ha hagut, aquest sigui el detonant, saps? Però no, és que no és el detonant. Dimecres, que és un dia abans del partit, l'Òscar Grau i Vidal truquen a Xavi per veure's. Per tant, el partit és igual, tant si el guanyen com si es perd, es haguessin vist. I si Xavi... Vol dir que no, ja no va anar al rally de Dakar. No, però per escoltar, Manel. No, home, no, si tu vols dir que no, ja no els fas anar allà. Bueno, però per escoltar, escolta'm. Una cosa, Andreu, els corifistes hauríeu d'estar... No, però per què? Tu ja no ets corifista. Tu ets post-corifista. Jo, amb prou feina, soc del Barça, hores d'ara. Però al Bartomeu se li ha de reconèixer que el tio està fent tot el que pot per aproximar-se al corifisme. Tot el que pot. Ha tocat tots els ex-jugadors de corifisme. I el no corifisme, tio, però si han sortit tots els noms que hi ha. Bueno, perquè el tio...
A veure, està Alegri, Alegri ha vist com que hi havia una cua allà de... No, però Alegri s'ha ofert. En plan, què donen aquí, què donen? Alegri. I Alegri s'ha ofert ell. Alegri... Aquí, aquí hi ha gente. Aquí hi ha xocolatada o algú, saps? Airedo Braida encara està al Barça? No, no. Airedo Braida ja no està al Barça. Contracte, crec. Vale, una pregunta important pels tres, i aquesta sí que me l'heu de respondre amb serietat, crec. Com creieu que està Valverde, ara? Jo crec que Valverde està bé. Sí? Bueno, bé, estable. Està com està ell. Valverde està com sempre. Jo crec que està millor que com sempre. Potser millor. Avui ja som rigut per primera vegada, Valverde. En aquella foto tan mona de sortint amb el seu BMW... Semblava el Joker de... De Joker. Com es diu? De Batman. De Joaquim Fènix, eh? És el que estava fins al rabo de... Del Barça. S'emportarà un finiquito guapo, no? 10 milions la temporada, tio. I tu, a més, eh? Tu renoves un tio... És que és boníssim. Quan el van renovar, Joel? Fins al 2021, aquest estiu. El renoves fins al 2021. Ok. Ve de guanyar dos lligues, bueno, el renoves. Què li fan, una ampliació d'un any? Sí. Li fan una ampliació d'un any. I llavors, al cap de 4 mesos, o 5... Però el que he sentit avui, tenia 6 mesos i un opcional. Com 6 mesos? O sigui, fins al 2020, o sigui, fins al juny del 2020. Valverde tenia contracte fins al gener del 2020. No, fins al juny del 2020. No, no, són 6 mesos, mamon. 6 mesos a partir d'avui. D'avui. Ah, bueno, vale. El juny del 2020, i a més, un altre era opcional. Però per què el fas fora? O sigui, què ha fet Valverde... des de setembre fins a desembre. Diu que tot el que estan fent és... Que sigui motiu de cese. Però tot això és electoral, vull dir, estan fent tots els moviments, lo d'Emili Rosó, de ficar-lo ja de vicepresident institucional. Però fixa que els moviments són absolutament lamentables. Com tot el que fa Bartomeu, Joel. Són d'un, jo què sé, un nen petit... Un mono amb dos pistoles en un vessal de caca ofegant-se. Vale. Ofegant-se i traient les pistoles com disparant les pistoles no et salvaran, mono, d'ofegar-te la caca. Aleshores, no, però és que en sèrio, què ha fet Valverde? Què ha fet Valverde de setembre a desembre? Ha perdut la confiança del vestidor del Barça. Però si va primer a la Lliga i no ha perdut cap partit en Champions. Però l'ha perduda, evidentment. Això és que s'ha enfrontat al Messi, Manel. Jo això ho dubto personalment, que Valverde s'hagi enfrontat a un vigilant de pàrquing. Tot aquest moviment ha aconseguit una cosa que semblava impossible, que és que a tothom estimi molt a Valverde. O sigui, era un tio que tenia una premsa... És una bona persona. No acabo d'estar d'acord amb la reivindicació que preveig. Saps per què? Jo ara li tinc un carinyo a l'alçada de Rijkaard. Perquè tu ets un ambiciós. Perdona, un moment, deixem acabar el Magí, digues, del Rijkaard, t'hi has dit ara. Que jo ara a Valverde li tinc un... Em provoca un rotllo emocional a l'alçada del Rijkaard, de veure-li posar-me bon humor i caure'm bé, tio... Però per el que li han fet, vols dir... Sí. Per el que li han fet, vull dir... I per com li han fet, és que ha sigut... No, és que és... La gran d'humillació. Vergonyosa, eh? Una gran d'humillació. Vale. Però ell és un mediocre que deixa un llegat lamentable al Barça. Total. Bartomeu hauria... Ahí están los títulos, eh? Sí. També em va guanyar Luis Van Gaal de títols. I tant, un altre gran entrenador al Barça. Bartomeu hauria de convocar eleccions? No. No. Per què? Perquè guanya Víctor Font? Però per... Per què hauria? Ho dius per el que voldríem nosaltres o el que hauria de fer Bartomeu? Tu què creus? O sigui, la recomanació... No, home, si tu fossis Bartomeu, sé que no... Si tu fossis president del Barça, fins l'últim dia estaries menjant que... Si tu fossis Bartomeu, et suïcidaries? No cal que contestis. No, dic si hauria... O sigui, després de tot aquest esparpento, creieu que s'hauria de convocar eleccions? És que jo no crec que hi hagi una divisió a la massa social com perquè Bartomeu es vegi forçat ni molt menys a convocar eleccions al Barça. És que, de fet, el concepte massa social... La resposta és que no. El concepte massa... Jo vull que les convoqui i que les perdi. Jo crec que ell no està en cap cas plantejant-se aquesta opció. No? No ho sé. No, jo estic segur que no. No, eh? Tot això són tallafocs que ell va posant sempre. Tu, Joan? Les eleccions són, si ara fracassa aquest entrenador, llavors potser sí que es pot plantejar. La carta d'abans de convocar eleccions i retirar-te, perquè no t'hi pot presentar, és pagar-te l'entrenador. El 2015 va convocar eleccions, després de la noeta i tota aquella mandanga, i segurament m'hauria contestat el mateix que ara. No li cal... Sempre cometem l'error de considerar el soci del Barça un elector racional i un agent que es mou en el mercat prenent decisions basades en la lògica. En la lògica. Sempre cometem aquest mateix error. Les eleccions anticipades les convoques, o quan tu tens molta pressió, que ara mateix tampoc hi ha, perquè tothom està en plan... O quan les vols avançar perquè tot va molt bé. Perquè guanyaràs. Llavors no es donen cap de les dues. Ja, però és que ell no es pot presentar.
No, però ja està fent... Jo suposo que ell no sé si ell... Però jo intueixo que això ja no és informació. Això és opinió. Fins ara tot era informació. Amb rigor, a més a més. I jo crec que ja Sandro Rosell manegant els fils per continuar manant a l'ombra del Barça. I llavors el que fa... Amb Emili Gusó. Suposo que... Sí, Palpatine. Tot el que faci... Tot el que faci i està fent Bartomeu a dia d'avui, jo crec que és induït. No sé si per més gent, però estic segur que per Sandro Rosell en persona, perquè el que guanyi les eleccions següents sigui un candidat continuista. O sigui, que és igual que si es presentés, pràcticament. Bartomeu li està fent la campanya al retardat d'aquest que vingui no sé qui és aquest. Emil. Un dia el diari va sortir que potser quin també diari? Que sonava a l'esport. Va sortir que hi havia com a candidatables. Sí, el fill de Núñez. El fill de Núñez, tio. O sigui, ojalà. Per favor. Apoderats, ens hem apoderats. És que, no, però d'ell, eh? Sí. Però, apoderats del fill de Núñez. No sé quina cara fa, tio. Jo he de dir que amb això sí que respecto moltíssim la Porta i ens representa moltíssim com va fer lo del relleu. Perquè hi ha dos tipus de persones al món, que són els que fan estratègies, que són la penya que es vol colar a les cues quan es fa el DNI o que quan pagues un sopar vol pagar menys, escòria pura, que fa estratègies, i llavors hi ha la Porta donant-li el relleu al primer subnormal que passava per allà. No, el segon, perquè el primer li va dir que no. Va ser el tercer subnormal que passava per allà. El primer era Sala Martín. Jaume Ferrer, tio. No, el primer era Sala Martín. Ell va ser apoderat de Jaume Ferrer, això sobretot els nous oients de la Sotana que ho sàpiguen. Però clar, a tu, el president... Pues no hi creia ni ell. El president i un professor de Harvard diuen que no, i tu no dolores res, claro. Deu ser una bona opció, això. Però a mi m'agrada molt Mark Ingle, després com... També es va presentar Marc Ingle com dient... Molt bandido aquest, el Marc Ingle. No veieu... Està a l'Olimpíc ara, a l'Olimpíc de Marsella, crec. De Marsella. Però no veieu com molt guai lo malament que ho va fer la Porta i molt sospitós tots aquests moviments de Bartomeu a mitja temporada. Previ a això, Manel, la Porta va tenir l'etapa de Nerón, de Calígula, no sé quins d'aquests és, vull dir, de paranoia pura, que es pensava que tothom el volia matar i de posar càmeres... I va donar tota la confiança a Joan Oliver. Sí, sí. Oliver, que és Toni Soprano o a la catalana? L'aventura al Reus, Joan Oliver, l'empresa en solitari, evidentment, allà és una cosa que ha fet Joan Oliver, l'Oliver del Reus. Allà no hi ha ningú darrere de Joan Oliver. Però si ell ara ja no el... Clar, tio, ara ell és el font. Ara la Porta que el petin. No! Sí, és que seràs... Seràs desagraït. Com creieu que afrontarà l'equip aquesta situació? Quin equip? El Barça. L'equip de Víctor Font. Com creieu que afrontarà l'equip, o sigui, el Barça, la plantilla, el vestidor, que ara arribi Quique Setién, que hagi passat tot amb això Valverde, que Xavi hagi dit que no, com queda tot ara? Pues mira, perquè dissabte hi ha partit. Suárez fent assados. No, 4 mesos de baixa, que això en parlarem. Bueno, ja en parlarem. Ja en parlarem, però... Quan en parlarem? Després d'aquesta pregunta, si et sembla bé. Com queda l'equip? Jo respondré una altra pregunta, que és... Quique Setién resol el problema que teníem amb Valverde? Per mi aquesta és una pregunta interessant. Valverde tenia bàsicament dos problemes com a entrenador del Barça. Sí. Un és que nosaltres, que som una mica puristes de jugar bé, ell no li importava gaire aquest tema. No. I l'altre és que no tenia cap mena de jerarquia a l'hora de guanyar partits importants i, per tant, per ser un entrenador d'un equip gran. Mm. Jo crec que Setién resol, presumiblement, per currículum, la primera i està molt per veure la segona. Jo crec que la segona la pot fer... O sigui, jerarquia al vestidor, no... Que te'l creguis, que sí, és un bon entrenador per un equip gran. Valverde és un molt bon entrenador per un equip que vagi del 8è al 4 de la Lliga Espanyola. Excel·lent. Perfecte, pel Villarreal, pel València... I Quique Setién fins ara no ha demostrat ser res més que això. Ni menys. Fins i tot menys, no deu haver classificat ningú per la UEFA. En la graella de puristes del cruifisme que hi ha Guardiola, Cruyff i una mica més enllà Juan Malillo. I D'Alessandro. I a dalt de tots, Laureano Ruiz. Laureano Ruiz, sí senyor. És molt important això. És pre-Cruyff això encara. Això encara és pre-Cruyff. És de cruifista avançat. Sí senyor. All the credits to Laureano Ruiz, sí senyor. Llavors, en aquesta graella, molt a l'esquerra, hi ha Valverde. Sí. Més o menys com el Tata estaria per allà. Sí. I Setién s'apropa bastant, no a Juan Malillo ni a Laureano Ruiz, però a nivell de purisme, sí que la gent que a tu t'agrada això del joc de posició i lo dels triangles i la mare que ho va parir, Setién això t'ho assegura, realment. Sí, això sí. Sí, fins que hi hagi xiulets al Camp Nou. Hi ha una línia... Sí, però bueno, ja és això. Ah, és que la que perdi 3 partits seguits, aquest tio... No perdrà 3 partits seguits. Ni en broma, amb el tiqui-taca que farà... Pam, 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 Riqui Puig, Artur, tornarà Iniesta. A l'anyà, ojo. És que Iniesta ha anat avui a fer una visita. Pot ser el pitjor dia de la història.
història. Sí, sí, sí. Perquè Valverde l'ha vist i ha dit, tu també, vas a ser tu. No, l'ha defensat. Sí, home, després sí. Però el primer contacte visual de Valverde amb Iniesta és... Voldria ràpidament fer a una línia de la biografia esportiva de Quique Setién, que és selección de Guinea Ecuatorial. És un partit. Sí, aceptó el cargo de selección de Guinea Ecuatorial, sin embargo, solo dirigió un partido al frente de la selección debido a la poca seriedad de las élites del país. Sí, t'afegeixo la informació que va perdre aquest partit. I espera, perquè el titular és "En Guinea Ecuatorial me hicieron perder la paciencia". No vulguis veure Quique Setién amb la paciència esgotada, eh? O exaurida, deu ser en català. Mare de Déu. Vale, ja està, Joel, o t'hem d'esperar més estoneta amb l'ordinador? Estic fascinant, però digues. No, una altra dada és que és molt aficionat als escacs. Sí, ha disputado algunas simultáneas con Kasparov y Karpov, chaval. ¿En serio? Que son bons, perdona, aquests són bons, I ha escrit articles... Vull dir, aquests... Jo diria que són el Messi dels escacs. Sí. L'alfil d'or. És molt important que tinguin algun hobby al que agafar-se. Estratègic. Sí, el seu escacs. No, però això és dolent, tio. Això és dolent perquè... El Guardiola, per exemple, no tenia això. Era un psicòpata. Era molt important que no tingués de hobby. Tots els que han vingut tenien hobby... Com a entrenador, sí, com a persona no m'enfio jo. Jo no era... La gent que té tanta passió per la seva feina, psicòpates. Però jo prefereixo que sigui bon entrenador del Barça que et caigui bé a tu com a jugar al dia, també t'ha de dir. Bueno, perquè ets un psicòpata, segurament. Un moment, puc dir... Que tu no tens passió. Puc llegir una frase entrecomillada sobre Guinea Ecuatorial? Diu, estuve durante bastante tiempo conociendo el país, su vida, sus infraestructuras, sus posibilidades. Hòstia, ara me l'estimo aquest home també. Ah, no sé... Ara tinc una mica... Sí, és que a nivell de personalitat segurament s'assembli bastant a Valverde. Té pinta de semblar-se a Valverde. És que ens estimem, crec que fins i tot l'entrenador de l'Espanyol ja... Que és Abelardo. Ah, sí. Abelardo. No, jo Abelardo ja me l'estimava. No, però dic que hem arribat a un punt que ens estimem a tothom, que no sigui un fill de puta. Sempre tinc una teoria que Nadal a Abelardo és millor parella de centrals que Piqué Puyol. Tu estàs tarat, home. Tu estàs tarat. Jo ho deixo aquí. Voleu dir alguna cosa més sobre aquest tema? Suárez, jo vull que passar ràpid a Suárez. Doncs passem rapidíssim. Ahir Luis Suárez va ser operat del menís, que estarà 4... Fill de puta. Luis Suárez ahir va ser operat del menís, estarà 4 mesos... Mira aquella càmera i demanar disculpes al servei jurídic. No. Vale, arrenco. Ahir Luis Suárez va ser operat del menís, estarà 4 mesos de baixa, quan només falten 5 mesos per la Copa Amèrica. Què perd i què guanya el Barça amb la baixa de l'uruguaià, Magí? Més capciosa. Home, jo diria que perd Luis Suárez i guanya un forat. O sigui, quina mena de pregunta és aquesta? No, a l'hora de jugar... Perd el segon golejador de la plantilla i segon assistenciador de la plantilla. A molta distància del tercer, en els dos casos. A molta distància del tercer, el millor amic de Messi, el tio que fa els millors assados de Castelldefels. Però què guanya el Barça? Res. La possibilitat de jugar amb una persona que no sigui un nou fix. I que Quique Setién no l'ha de posar perquè sí, ja. Aquí. No, però una cosa. A Suárez. I a qui poses? A qui vulgui Setién, ja no està imposant. No, però a qui poses? Si no hi ha ningú! Clar. Si no hi ha ningú. Ara no hi ha ningú. Què poses? A Griezmann? Griezmann té menys gol que tu, Andreu. No, no precipitis. No, l'Andreu no tenia gol. No precipitis que no tenia gol. Tot l'altre sí, era. Sí, no. Bueno, control... Més minuts per... És que això és el fort, que representa més minuts per gent que... Griezmann, Dembélé... La idea és anar movent Griezmann per totes les posicions del camp, que no sigui la seva, a veure si funciona. Però és que la seva no existeix en un 4-3-3. Griezmann és un segon punta. No, la seva és la de Messi, tio. Què vol dir la de Messi? Si Messi, pel que fos, t'oferís... No, si Messi... Si Messi fos un líder de veritat, diria, em poso jo de nou... I que Griezmann... És que fals nou, Messi. És que jo crec que Quique Setién jugarà amb un fals nou, que serà Messi. Per què no juguem amb tres falsos nous? Apuntem això, eh? Messi jugarà de fals nou, Griezmann a l'esquerra i Ansu Fati a la dreta. On és la final del Copa Europa, Andreu? A Istanbul. Hi som? Atemptat. Millor no ser-hi. No ho veig. Per favor, Magí, és que no se't pot donar peu a res, al final. Artur, com està de lo seu? Jo parlo de... No tinc informació. No tinc informació. Creieu que la... Pubàlgia, vols dir, no? Creieu... Creieu molèsties a pubis. Punt, ràpid. Mala sort, mala sort. Mala sort. Mala sort. Mala sort. Creieu que l'any vinent hauria de ser el davanter titular del Barça, Luis Suárez? Això és una molt bona pregunta i crec que t'he de donar la raó d'una vegada per totes amb Luis Suárez. Jo crec que ja no... Jo he sigut bastant defensor de Luis Suárez amb aquesta croada que vas emprendre tu quan no tenia sentit, fins que ja va acabar tenint sentit, que és avui. Sí, vale, avui. A la pròxima volea. Però la qüestió és qui és l'altre, no? No, a mi no em paguen per això, Magí. Si Valverde tingués alguna mica... Tècnicament, sí. No em paguen per buscar substituts de Suárez.
Home, però per pensar una mica... Si Valverde, però... si Valverde hagués tingut un mínim interès per ser entrenador del Barça, algun dia Dembélé se'l podria haver provat de nou. Però què dius? Que és com l'etó, tio. Dembélé és igual de negre i ràpid. Necessita un aeroport, Dembélé. Per què? Què dius? Perquè Dembélé és una arrencada. Fora de test. Estic aquí donant perles als porcs. No, però... Volia parlar. Provar-ho, una vegada. El Manel volia provar-ho contra la Ponferradina a la Copa del Rei. Quan li queda Dembélé de lesió? Febrer torna, com Artur Mas. Fumadíssim, que tu. Manel, va, per favor. Últim. Últimíssima pregunta, i anem a la secció del Manel, sí, que ha tingut accés al dietari. No sé si heu vist una foto que ha penjat Cristina Cubero amb la seva amiga, sí, de l'Aràbia Saudí. Una dona pues, completament tapadíssima, només els ulls deixava... Si ara, per exemple, una persona que no coneix a Cristina Cubero, vosaltres com li explicaríeu qui és aquesta noia? Pues és una persona que s'assembla lo màxim a un cavall que es pot assemblar a una persona. Vale, però i com és? Com és? És que ara no estàs parlant... No, estava amb l'Enric ara. No, vull dir... L'estàs descrivint físicament, jo dic, sí, com a periodista i com a de llonsis. Com la descriuries? Manel o Magí? És una persona bastant propera al poder, sovint. És una persona potser fins i tot corporativista, en aquest sentit. Un excel·lent professional de lo seu, però... Què és lo seu? Lo seu és el periodisme no d'investigació. El periodisme... De la nit, no? Una mica? Sí. És una mica una tia... Jo crec que és costumisme, lo seu. És ella... com el Batman, una mica. Acostuma a parlar d'ella. Ella acostuma a parlar d'ella. D'ella. Té... També és una tia que es porta molt bé amb els brasileños. Té molts amics. És la millor amiga de Ronaldinho, seria. I del pare de Ronaldinho. Aquí vota Ronaldinho. Aquí vota Ronaldinho. Bolsonaro. I el del PP a Castelldefels. Sí, correcte. També? No crec que es pugui votar als dos llocs, no? Vull dir, Brasília, Castelldefels... Ronaldinho crec que pot fer. Per un tema de padró, per un tema de padró. Ronaldinho pot fer el que vulgui. Igual sí. La secció... Ai, la secció, la tertúlia ja s'ha acabat. Anem pel dietari d'Òscar Grau. Informa Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. Tú sí que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Pam, pam, pam. Manel, l'has tingut? M'has dit aquesta tarda que has tingut accés al dietari d'Òscar Grau. Sí, te'l poso el guió, Andreu. No, ja secció Manel, secció Manel. Ets bo, tio. Sí, he tingut accés en exclusiva, que això només ho sentireu aquí a la sotana, al dietari d'Òscar Grau, concretament, des del dimecres 8 de gener fins al diumenge 12 de gener, que són els dies que hi ha hagut aquesta negociació intensa... 72 hores, de l'expedició... No? Sí, això no sé si són 90... Has dit des de dimecres. Sí. És igual, Andreu. Al final, Òscar Grau, per qui no el conegui... Al final és inventat tot. Al final tot és mentida. És el CEO del Barça, el que en català es diu el director executiu. Sí, ell és un exjugador de la secció d'handbol, molt important, té la samarreta retirada al Palau Blaugrana. Òscar Grau. Com a l'Urdangarín. Sí, senyor. No, l'Urdangarín la van robar la gent de Reus, després la van tornar a posar. El comando Avellana. Ell té la samarreta retirada al Palau i després de retirar-se de la pràctica esportiva, després de 10 temporades del primer equip d'handbol del Barça, doncs va fer la clàssica carrera que cal per entrar a directiu del Barça, que és doncs, SAD, MBA... Llavors el va ser el gerent de les federacions catalanes de vela, això està bastant bé. Sí. Va molt bé per entrar al Barça si no has treballat en vela, al principi no. Era molta feina allà, eh? Llavors va ser comentarista d'handbol i des de llavors doncs, ja ha anat escalant fins a arribar a ser el director executiu del Futbol Club Barça. És el màxim, quasi que pots arribar. El CEO, és el puto Steve Jobs del Barça. Sí, sí. Llavors, farem que jo diré el dia, tu diràs les hores, i allò vindria el que ve després de les hores. Quan vulguis. Posarem una música d'ambientar dietari. Som-hi. Dimecres 8 de gener de 2020. 8 del matí. Em sona el despertador i em llevo molt ràpidament, com sempre. M'encanta matinar. Esmorzo 16 fosquitos, unes galdes de porc i un suc multifrutes. Me'n torno al llit una estona més. 12 del migdia. Em truca el Barto i em diu que he de trucar al Xavi per oferir-li el puesto d'entrenador del Barça, que posa les negociacions a les meves mans. Li dic que cap problema, que confia en mi, que tinc la situació totalment sota control. 12 i 12 del migdia. Truco al Parto i li pregunto quin Xavi vol dir. Em diu que Xavi Hernández. Li dic que d'acord, que cap problema, que jo me n'ocupo. 12 i 20 del migdia. Truco al Barto perquè estava pensant en què he de trucar al Xavi perquè m'ho ha dit el Barto i allò que et lies i acabes marcant el telèfon de la persona en qui estàs pensant i no a la que has de trucar. El Barto em recorda què he de fer i li dic que tranquil, que jo agafo les regnes, que agafo el toro per les banyes i que m'ho torni a recordar tot una última vegada. 12 i 53 del migdia. Truco al Xavi Fernández, l'exjugador del Barça de bàsquet que es pentinava amb molta gomina. Oh, sí, el triplista. El triplista, un dels millors canells del bàsquet català. En 5 minuts ens entenem i ell accepta encantat ser l'entrenador del primer equip de futbol. Dino i faig una mica de migdiada.
7 de la tarda. Em desperta el Bartu molt nerviós dient-me que no faci res, que ja truca ell directament al Xavi. Li dic que no tinc ni idea de què m'està parlant. Em pregunta si sóc subnormal. Li responc que depèn del context. 9 del vespre. Entro al grup de WhatsApp Sopar sense dones, que tinc amb els amics de tota la vida, i envio la foto de Feliç 2020 en què els zeros són les tetes d'una noia. Som uns catxondos. Ei... 11 de la nit. Em truca el Xavi Fernández molt indignat dient que sóc un fill de puta i que l'he enganyat i em poso tan nerviós que em faig una mica de caca, només una punteta al caparonet de la tortuga. Què dic jo? Llavors passem al dijous 9 de gener del 2020. Vale. 9 del matí. Em truca el Bartu i em diu que he d'anar demà mateix a Doha amb la Vidal per parlar amb el Xavi per intentar fitxar-lo. Li dic que Xavi té quasi 40 anys i tenim el mig del camp cobert. Em diu que si sóc subnormal, que el vol fitxar d'entrenador. Li dic que per què no fitxem Víctor Sánchez de l'Amo, que ara està lliure i és un tio molt trempat. M'agrada molt l'humor, sóc molt sarcàstic. 5 de la tarda. M'he dormit i l'avió surt d'aquí una hora. 5 i 36 de la tarda. Arribo suadíssim a l'aeroport i comprovo que el bord surt a les 6, però de la matinada. Em quedo assegut a un banc de l'aeroport pensant en les meves coses i respirant molt fort. 8 i 54 del vespre. La seguretat de l'aeroport em crida l'atenció perquè m'he quedat adormit i m'han robat tot el que portava, equipatge, mòbil, cartera i tota la roba. Vaig amb boles al mig de l'aeroport del Prat, dormo una estoneta més. 3 i 35 de la matinada. Arriba la Vidal i em pregunta què faig sense res. Em deixa una mica de roba, li ho agraeixo i li dic que si li fa falta un fetge jo li puc deixar. No li fa puta gràcia i em mira amb cara de voler-me matar a cops de puny a la puta cara. 5 i 27 de la matinada. Embarquem i li dic a la Vidal que ens ho passarem de perles i que si vol que a Doha anem de putes o que si està amb el Ramadan. Li ho dic clavant-li cops de colze amistosos a les costelles. Em demana, si us plau, que no li dirigeixi la paraula fins que no arribem a Doha. Divendres 10 de gener del 2020. 11 del matí. Aterrem a Doha. M'han tornat a robar tota la roba. La Vidal em deixa un altre xandall. 11:43 del matí. Xavi ens obre la porta i ens diu que no ha demanat cap pizza. 11:44 del matí. Li dic a Vidal que no es preocupi, que ja portaré jo tot el pes de la negociació, que fa anys que em moc en aquest món de taurons i tinc un MBA a ESADE i que miri i que aprengui. 11:47 del matí. En Xavi em diu que ni de puta conya fitxa pel Barça mentre hi sigui Bartomeu o qualsevol altra persona que tingui una mínima relació amb Bartomeu. 11:49 del matí. El Xavi li sona el telèfon, és el Messi, li demana que vingui al Barça, li pico l'ulleta a Vidal com si estigués tot previst. En realitat no tinc ni puta idea de què està passant. 12 i 7 del migdia. El Xavi porta molta estona parlant amb el Messi, fa allò que fa sempre el Xavi de fer servir només l'adjectiu espectacular. Aquí en Qatar estoy espectacular, Leo. Hay una democracia espectacular. Están construyendo unos estadios espectaculares. Los obreros nepalíes tienen unas condiciones laborales espectaculares. Jo m'avorreixo i aprofito per jugar amb els esclaus que té Xavi per la casa. Els faig el joc de t'he robat el nas, però amb el meu penis. La broma té una gran acceptació. 12 i 29 del migdia. Xavi ens diu que s'ho ha de pensar i que ja ens dirà alguna cosa. Anem a veure el Dembélé, que s'està recuperant de no sé quina lesió, també a Qatar. 1 i 13 del migdia. Arribem a casa de Dembélé. Ens obre la porta el mateix Dembélé, vestit d'emperador, i s'obre una llama tenyida de rosa. Ens diu que passem. A dins hi ha una festa de puta mare, amb un ambient molt maco, hi ha unes 200 persones, 6 de les quals inconscients. Li dic a la Vidal que ens hi podem quedar una estona. Dissabte 11 de gener del 2020. 4 de la tarda. Em desperto desorientat, hem perdut el vol de tornada, m'he tatuat la cara d'Ivan Campo a la natja dreta del cul i no trobo la Vidal. 6 i 57 de la tarda. Finalment trobo la Vidal en una de les habitacions de la casa de Dembélé, ha oblidat com es diu i de què treballa, li dic que no passa res perquè a mi em passa cada dilluns. Tornem cap a Barcelona. Diumenge 12 de gener de 2020. 10 i 37 del matí. Em truca el Bartu i em diu que el Xavi ha rebutjat la nostra oferta. Li dic que em sap molt de greu i que a la propera vegada m'encarregui a mi les negociacions. La sotana. Ara sí, que la pagueu entre tots. Xavi Fernández, eh? Boníssima, aquesta. Recordeu Xavi Fernández, amicà? Estava fofo. És que només tirava. El Bodiroga. Per aquella època, tots els jugadors. El Bodiroga també estava fofo, no? Sí, també estava. Bodiroga tenia directament papada. Però Xavi Fernández era un especialista. Sí, sí. Té el canell calent, canell calent. L'angoi dels Barcelona. Anem a escoltar el consultori. Una cosa que sí que us agrairia a la gent que envia coses al consultori és fer cosetes de 5 segons, 10, perquè és un minut i mig per la ràdio. Tinc una última hora, eh? Digues, Joel. Santi Jiménez, a cara de perro, el nostre amic Abstemi, diu: espérense que esto no ha acabado. El Barça ha dado por hecho el fichaje de Setién, pero hasta que Valverde no firme el finiquito, nada es oficial. Res. Los tienen pillados otra vez.
Llavors diu, es decir, de momento no he comunicado ni horario de presentación ni nada de nada, show must go on. Llavors la mano negra, el nostre amic Getafegate, diu, esto podría acabar en la ciudad de la justicia con denuncia de Setién por incumplimiento de contrato. Va, això... ja està. No, home, collons, però ja no veig també aquesta figura. Sí, sí, jo, sí, ja. Si he de posar... Dona. Vale, però... Si he de posar... Si he de posar... Jo si he de posar la mà al foc per algú, sens dubte és per arroba Getafegate. Persona... Seguiu-lo, seguiu-lo. Centrada no, lo següent. No, escolta, les notes de veu intenteu fer 10 segons, 15, 20 segons, foteu coses d'un minut i mig, no és el vostre programa. Ja les trepitjarem. Em sap molt greu. Anem per la primera. Bon dia, sotaneros. O bona nit, no sé quan escoltareu això, però us voldria proposar una pregunta, una mena de joc. Que seria, atenent al joc del Barça actualment, sí, a la directiva i a tot el vinculat a tot allò vinculat al club, sí, qui seria per vosaltres? Escolta, Joel. El grup del panorama musical català que definiria l'estat actual del club en quant a la directiva, l'estil de joc i tot una mica. Ara és moltes gràcies. Vale. Mishima. Molt bé. Tu seria Mishima, eh? No, jo no seria Mishima. No, l'estat actual del club seria Mishima. Perquè és una cosa lenta, avorrida, però complexa a la vegada. Vale? Vale. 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 I la pregunta era... No, jo diria, per exemple... Quina era la pregunta? Que quin grup de música és l'actual Barça. No facis amb aquesta cara de despreci. Ai, Joel, de veritat, tu pots parlar com vulguis i els altres ens has de dir com hem de parlar. Em sembla totalment... Em sembla que li molesti. Què li dius? No, parla amb ell. No. Joel, ai, Manelis. Ah, la Pau Gang. No sé qui són. Perquè la junta directiva del Barça són uns nens pijos fet coses que no haurien d'estar fent. No, eh? Tu? Jo diria Liner Skynyrd perquè la meitat estan morts. Què és Liner Skynyrd? Els de Sweet Home Alabama. Ah, un grup català. Sí. No, no, era català? No ho sé. Pues charango perquè són normals. Això és el que volem aquí, humor de brotxa gorda. No, anem no. A per la segona consulta. Tu què havies de dir? I a vosaltres, amb una intenció ben clara i sincera i humil, que era enviar el meu currículum per optar a aquesta posició vacant, que és la d'entrenador del Barça. Quines aptituds tinc jo? A part que, com veieu, sóc bastant soso, doncs també tinc experiència com a entrenador de futbol, en concret de futbito, diguéssim, un currículum ideal per una posició com aquesta, amb una directiva com aquesta. No, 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 que té el cap a dins un cubo de vosaltres disposareu. Gràcies. Vale. Jo crec. El primer, treure el cap del cubo de basura. Sí. Després ja, doncs... I deixar de fer. Formar-te. Potser que no hi hagués pregunta. No, bueno, que si, quines aptituds ha de tenir ell. Jo crec que hauria de tornar a néixer. No. Tornar a néixer. Si volguis. I... No pot ser respecte. Bueno, no, però escolta, que vagi allà a la ciutat esportiva. Que es presenti, no? I tu presenta't allà. El no ja el tens, amic. I li dius al segurata de la porta, li dius, mira, jo vengo a ver si tal. I segur que et deixa passar. El currículum, a mi em fa una prova. Em saben molt de greu aquesta gent, per exemple, quan vaig a comprar botigues i, hòstia, hi entra un noi en bicicleta. Normalment entren en bicicleta. Mm. El currículum... No, mira, oi. Mm. Si avui el dia tot va per LinkedIn. Ja, sabeu que a la ciutat esportiva hi ha una masia de veritat? Sí. D'un tio que no la va vendre i viu allà. Ah, com? A dins? Sí, dintre de la ciutat esportiva Joan Camper, que és enorme, allà a Sant Joan d'Espí. Els terrenos. Allà hi ha la Masia Nova, que és un edifici sí, guapo de l'hòstia, i hi ha una casa d'un dels propietaris. Com quan compren tot el bloc una immobiliària per fer un Airbnb, i una iaia es queda. Doncs hi ha un senyor... Hem de portar aquest tio, no? Sí, sí, sí. Ojalà. Viu a dintre la ciutat esportiva del Barça i cada dia suposo que surt amb el seu... Tractor? Quatrela. Però ell està dins del recinto. Sí. Viu a dintre... Llavors ell pot anar allà i... Suposo que té un batx. El tio deu tenir uns terrenos fins on li arriben els seus terrenos. Vale, anem a per l'última. En tenim una altra, Enric? Va, última. Hola, sotaneros, feliç any. Mira, jo us proposo, de cara a 2020, sí, que puguem fer perfils del que és l'autèntic culpable de la situació del Barça, que és el soci del Barça. Llavors, com que diuen que els sistemes democràtics donen reflexes dels votants, per tant, els directius serien reflexes del soci del Barça, sí, m'agradaria que poguéssiu fer un 1x1 amb els diferents directius del Barça, o amb els més coneguts, i identifiquéssiu
directiu, perfils de soci del Barça que reflexen aquest directiu. Aquesta és la proposta, espero que entreu bé l'any i força. Endavant amb l'1x1 de... Què es flipa aquest senyor? No, només fem coses cobrant. És una molt bona idea, que evidentment no posarem en pràctica mai, i m'atreveixo també a animar que noia, si té alguna altra idea, vale? Doncs que se la foti pel cul, o en un altre ordre de coses, doncs que es busqui uns 3 o 4 amigatxos, vale? I facin un 1x1. Sí, fas un... vas allà a... bueno, aquí mateix on fem el programa, hi ha uns estudis l'altre dia, de preu. L'altre dia un tio de Twitter em va enviar com 25 portades inventades de que havien estat tota la nit amb els seus amics jugant això, i em van enviar 25 portades. Bueno, els vaig enviar un emoji. És que som una mica un cotolengo, tio. Els hi vas enviar un emoji i ara les anirà subministrant a partir d'avui. No, perquè vaig traspassar, no n'hi havia cap de bona. De quin emoji estem parlant? Aquest així. All right! Aquest m'agrada molt. Per la gent que n'escolta per iVox, és el que uneix el dit índex amb el dit gros. Sí. Quan era petit, un company d'escola em va dir que les palles te les havies de fer així. I jo vaig estar molt de temps, en comptes d'agafar-me el rabo amb tota la mà, que se'm posava una vagina, i jo només me la feia així. Però igual es volia dir que te les havies fent bé. Fent les palles... Va, anem a per la secció del Joel. Si la meva? Pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Oh, hem perdut 3 minuts de la teva secció. No, doncs farem allò d'anar a tota castanya, vale? Vinga, doncs què fas, Joel? Llegir el que tinc aquí escrit. Però què anirà el tema? Ah, doncs mira, jo t'explico. Ho llegeixo, vale? Amics, avui és un dia trist. Lo venimos diciendo toda la noche. Han fet fora Ernesto Valverde, primer a la Lliga, imbatut a Champions, dues lligues de dues, un home que almenys a mi m'ha ajudat molt a relativitzar el futbol. Quan t'adones que t'estàs prenent el Barça més seriosament que el seu propi entrenador, és com una bufetada, no, Manel? I em va passar amb Puigdemont, per exemple. Bueno, aquesta mena de gent jo crec que fa molta falta, perquè és gent que et punxa el globo quan tu ho necessites, vale? A mi Ernesto Valverde m'ha ensenyat això, vale? Llavors, una vegada tornat a deixar clar que molt per sobre de la importància que té el joc de posició i la puta mare que va parir, doncs, el tercer home, els triangles de passe, els passillos interiores, la pressió de 6 segons, el concepte d'home lliure, la generació d'espais a l'esquena dels rivals i tot aquest enfilall de bullshit, molt per sobre de totes aquestes collonades estètiques hi ha l'ètica, la moral, això sí, vale? Les persones, els valors. I Ernesto Valverde se'n va donant-nos a tots una lliçó de vida, una masterclass de dignitat. El Joel ara està entrant al màxim. Torno a començar? Està parlant de... No, Joel, Déu manguar. No, és que ja havia començat. Se sent allà, se sent allà. És que em sap greu que t'ho hagis perdut. Joel, va. Ernesto Valverde deia, company, se'n va donant-nos a tot una lliçó de vida, una masterclass de dignitat, sense muntar cap drama, sense espavientos, sense histèries, prenent-se el futbol professional com el que és, un cau de puteros, retardats mentals, del que, si tens la sort de formar part, l'únic que has de fer és intentar pillar el màxim de panoja possible sense fer el subnormal. I Valverde no l'ha fet mai, el subnormal. Mai. No s'ha donat mai més importància de la que té. No ha fet mai el ridícul ell, com a persona. No l'equip. És un entrenador de puta merda, però és una persona excel·lent. O sigui, exactament igual que Guardiola, però al revés. Vosaltres preferiu Guardiola? Estupendo. Jo prefereixo Valverde perquè no necessito profetes jo a la vida, perquè jo ja el sé, el sentit de la vida. El sentit de la vida és provar de ser feliç sent, diguéssim, sense ser mala persona. I si has de triar entre no ser feliç o ser bona persona, tries la primera opció. O sigui, si has de triar entre no ser feliç o no ser bona persona, sempre has de triar... No ser feliç. Exacte. Això tu, que ets evangelista. Si tries la 2, ets un fill de puta. Això és el que diferencia Valverde i el valverdisme de la majoria de vosaltres, que sou unes putes rates egoistes que us han dit massa vegades de petits que éreu especials. I no sou especials, sou uns desgraciats que heu agafat com a model de vida un psicòpata de Sant Padó. Vale, doncs, tenint en compte tot això, vale, partint d'aquesta base i a partir d'aquesta lamentable notícia, que és l'adeu de la millor persona que ha trepitjat la banqueta del Barça en tota la seva història moderna, SOES, des de 1989, he decidit fer pública una llista de possibles futuribles per ocupar la banqueta blaugrana que tenia preparada per fer-li arribar al cident del Fusalona, vale, que és Bartomeu. Bartomeu està en un moment de la seva vida molt echao pelante. No sé si ho heu notat, president del Barça, recient divorciat, sí, espantint en plan juvenil, en plan efecto just wake up. El tio està vivint la joventut que el bullying i la cara de tonto
del cul que té no li van deixar viure en plenitud. És increïble el que està follant el Bartomeu. Què dius? Una cosa que m'ha arribat. Sí, però això ho saps? Bartomeu això està follant i fent petting, però en que pràcticament vives. Vives i més joves que ell. Perdona, perdona, Joel, puc fer una pregunta? Sí. Està follant més que tu? Sí, 70 vegades. No és gens fàcil. Esteu en el mateix moment vital. Bartomeu ara mateix és un tio que se sent capaç de tot, no m'estranyaria que hagi començat a prendre cocaïna, també, és una cosa que podria... Jo no en tinc ni idea, vale? Lo típic. Però podria ser perquè deu ser bastant també divertit de veure, aquí penso, Bartomeu, en, com si diguéssim, enferlopat, no estic dient que Bartomeu prengui cocaïna, ojo, dic que és molt normal a aquesta edat si intentes fer-te el jove que necessitis doncs aquella petita empanteta. Potser la barreja amb Viagra també podria ser, rotllo la Maradom, no sé si recordeu la Maradom que va fer jo. Ho va passar malament, que no li passi. L'únic que no se'n recorda és ell, crec. Exacte, que estava amb la Carmen. Zeta-Jones, anava a dir. Bueno, ni idea de si Bartomeu es droga, evidentment, però bueno, al que anàvem. Com que el tio està torete, vale? Està en plan de vol to me, doncs endavant amb alguns noms arriscats, vale? Va? Que jo havia pensat i que són només aptes per valents. Vale? Però que si Setién falla, els té encara. Ah, dir, té. Dones a és tu, una eh? Cosa que jo li regalo a Bartomeu, vale, vale, perquè vale, estem vale. En la mateixa etapa de la vida aquesta com de... Ei, follar amb gent més jove. Gent més jove, vale? Viagra. Vinga, primer. Ara venia un canvi de música. Mital. Boníssim. Vale, ara és com anem al mercat amb Venga. Josep Maria Bartomeu. Primera proposta d'entrenador futurible, Quim Torra. Què? Segur que és cruifista, com tots els flipats de Catalunya. Quan deixi de fer-se el xulo absurdament, tindrà molt temps lliure i, el més important, té experiència contrastada en coses que ara ens anirien molt bé, com, per exemple, el lideratge de grups de ganduls i mentiders, agafar les regnes d'un carruatge tirat per cavalls gordos i desobedients i, sobretot, sap moure's en la derrota i el ridícul institucional amb moltíssima desinvoltura i sense cap respecte pel càrrec que ocupa. Però no hi... Segona opció arriscada, valenta. Vale? Vinga, segona. Un cuc, però no un cuc normal. El cuc que s'ha menjat l'àrea del cervell on el mestre Johan Cruyff guardava les claus del futbol d'atac i de posició que tant de temps fa que busquem. Posats a tornar a les essències, tornem-hi de veritat. És una opció. El cuc? És una opció absolutament aberrant i de mal gust. Sí. Bartomeu és un tio que no li fa excusa a lo disruptiu últimament. Em costa també. Que també. A mi personalment em sembla horrible i, òbviament, seria tope raro tenir un cuc a la banqueta del Barça, però la part bona és que s'entendria perfectament amb la resta de paràsits que governen el Barça. Atenció, perquè el següent us sorprendrà. Qui? Luis Suárez. Ah! Per què no? El xarrua, l'amiga lletja, l'home que dins de l'àrea és un geni i fora de l'àrea sembla un Lada Niva corrent, la NASCAR, es passarà 4 mesos al dique seco perquè, òbviament, prefereix jugar a la Copa Amèrica amb el seu país que defensar la samarreta d'un club centenari com el nostre que només li ha donat els millors putos anys de la seva vida. Vale. Els punts a favor són obvis, t'estalvies el sou absurd d'un entrenador sense poder real i mantens a Suárez dins de la dinàmica del club. Clar. I evites en la mesura del possible que es passi el dia menjant quilos i quilos de morro de porc i pullant-se el gos del Messi. El gos Terra Nova. Següent opció. Encara tens més? Aquesta se te'n va la puta olla. La meva mare. Però, no té absolutament cap qualitat per ser entrenadora del Barça i segurament no acceptaria perquè està molt ocupada sent la millor senyora del món, però em feia il·lusió que sortís aquí. Bravo. Llavors, molt bé, mare. Llavors, molt bé, mare, acabo. Joel. Gràcies. Molt bonic. Com, molt un aplaudiment. Com es diu? Lluïsa. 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 Lluïsa Branya. I última. És gallega, d'un poble que es diu Abadín, al nord de l'Ugo. Es deia Lluïsa quan va néixer. Es va canviar el nom perquè... Com ella... Núñez. No. No ho sé, com Núñez. Es va canviar el nom. Es va com em riguis de la meva mare, m'oblido el programa i t'arrenco el cap. No. Només faltaria que no es canviés últim el nom candidat, per venir a viure aquí. Últim candidat. Per mi el més arriscat, però també el més divertit. Víctor Font, disfressat de Xavi. Vale. En un moviment d'autèntic geni de la Consulting Strategy Risk Management CRM on Cloud Premis High Tech Analyst, Víctor Font apareix demà a la ciutat esportiva disfressat de Xavi Hernández. Òscar Grau el veu, li fot una patada a la boca a Quique Setién, que cau a terra i és trepitjat i escopit per absolutament tots els membres de l'estaf, plantilla i directiva del Barça i abracen Víctor Font disfressat de Xavi, el mantegen i Bartomeu li demana que es posi a Burriquito que li vol menjar el cul per darrere i patapam, resulta que Víctor Font disfressat de Xavi porta una càpsula de veneno a l'ojete que mata Bartomeu a l'instant, llavors hi ha eleccions anticipades i Víctor Font és el president del Barça i tu, Andreu, ets el seu secretari personal. Què et sembla? Què estàs? Te n'agrada algun, Andreu? La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Ai. Posaria la teva mare, només. Càpsula de veneno a l'ojeta. És terrible, és terrible. Bueno, Magí, 22.49, no dic mai l'hora, eh? En aquest programa, però són les 22.49.
què portes avui? Crec que és trist el que portes, no? És trist perquè és el comiat d'un bon amic del programa. Que... És un dels hypes més guais que s'han creat. És el meu nen de Castefa. Va, què portes, Magí? Que tampoc... Vale, llavors, Jonas Piazu... Parlem de Jonas Piazu. Parlarà de Jonas Piazu. Tenim la sort de tenir no només l'inventor de la poesia i de les cançons, que és el Joel, sinó l'inventor dels ASMRs, que és el Manel. Llavors, porto un ASMR de Jonas Piazu que li dedica al seu amic germà, podríem dir, Ernesto Valverde, ara que està a l'atur. Val? Oh. Consells, ara que estarà a l'atur. I faràs una ASMR. Del chill. O sigui, la veu de Spiazu? Sí. Una no sé com sortirà, la veritat. No, bé, segur. Com has dit això avui? M'has dit que té més capes que... Ai. Té més capes que una pel·li de Christopher Nolan. Sí. Perquè és Spiazu, que no és Spiazu, dient-li a Valverde en un ASMR consells per l'atur. Pots dir a la gent, si estàs molt fins la polla, que quan surt Spiazu et diguin a tu... Fins quan estàs? No, l'únic que em peten les mencions de... Bueno, és igual, no estem aquí per parlar de mi, sinó de Jonas Piazu. El concepte és molt important, eh? Spiazu fa un ASMR... A Valverde. A Valverde, per donar-li consells perquè està a l'atur. Silenci total. Vale. Entenc que començarem a fer allò que... Una ambientació, vosaltres vale. Podeu anar fent ambientacions. Ah, sí? Vale, aquest és el rotllo, sí, sí. Nos han echado del Barça. Es duro. Se nota en tu cara de euforia. Que pareces el Joker puesto de crack. Tienes, Ernesto, la misma cara que si hubiera dejado de sodomizarte Godzilla con la cabeza de Andreu Joanola. Ernesto, estás en el paro. Por fin puedes dedicarte a tu gran pasión. Ver cómo alrededor el mundo se va a la puta mierda mientras a ti te suda la polla. Te suda la cuca, Ernesto. También puedes... concentrarte en tu otro trabajo de cobrador del peaje de la P7 o estudiar para ser podólogo. Tienes cara de podólogo, Ernesto. El paro es duro, sobre todo si vives en Barcelona, Ernesto. Barcelona es una ciudad muy dura para la gente que tiene más de 30 años, pero no baila swing. Te apuntas conmigo al Lindy Hop, Ernesto. Vas a cobrar una morterada, Ernesto. Pingües beneficios. Te recomiendo invertir en un negocio. Puedes abrir una tienda de antigüedades. De esas que cuando entras suena la campanilla. A piti clean. Como la del viejo de los gremlins. Y puedes vender tus cámaras lomo y tus cabezas de cerdo. Y yo recibiría a la gente en la puerta, porque yo sería tu gremlin, Ernesto. Ernesto, estás chill. Estás de tranquilis. Es importante tener proyectos. Yo voy a centrarme en mis proyectos, como suicidarme. El otro día me tomé un antidepresivo y no me hizo efecto. Creo que soy un antidepresivo. También me estoy centrando en escribir el guión de una película para nosotros.
Es una buddy movie, una peli de colegas. ¿Has visto Mujercitas? Pues nuestra peli está basada en Arma Letal y se llamará Calma Letal. Va de dos policías que resuelven crímenes, pero con mucha calma. Muy, muy tranquilos. Tardan para resolver cada caso 40 años. Señora, hemos encontrado el cadáver de su hija. Pero hemos tardado tanto que usted también está muñeco ahora, señora. Y seríamos tú y yo, y tú serías el African American y yo el Mel Gibson. Porque cada mañana, Ernesto, me despierto con el cañón de la pistola en la mandíbula. Jejeje, es broma. Nota, no es broma. Ernesto. Irache. Iñaki. Has ganado dos ligas, Ernesto. Son muchas ligas. Son como el doble de las que tenías, sumándole dos. Porque cero por dos es dos, Ernesto. Ahí es, cero. Al final sois un normal, ¿eh? Y vas a cobrar mucho bling bling, Ernesto. Pero lo más importante es que aunque camine por el Valle de las Sombras, nada temeré, porque tú estarás conmigo, Ernesto. Y siempre tendremos nuestra amistad. ¿Quién es el triste ahora, eh? Yo. Yo soy el triste. Les tocamos. Més allà de l'esport, només de futbol. Pobret, eh? Tota la sort del món. Hòstia, tota la sort. Molt, molt fugaç, també. Sí, bueno, però clar. Vita, noi, cadascú el seu camí, no? Sí, el vam descobrir com tard, no? Vull dir que el vas descobrir fa pocs mesos. Bueno, i, però també entrenarà aquest senyor, l'hem de seguir, eh? Segur que serà molt feliç. L'hem de seguir... Bueno, però... Ah. Entrenarà, entrenarà. Si Valverde entrena. Cosa sí. Que bueno, igual, que no faci un Tito Guardiola, eh? Com? Separin, vull dir que cadascú... Tencate, què va fer després del Barça? Va anar a la IEC d'Atenes, a Grècia. Sí, senyor, ha fet a Almar. Bueno, l'ha fet al mar de Grècia. L'ha fet al mar de Grècia. De Grècia. Me la devia molt. Va, portades. Anem al millor moment del programa. Vinga. Que és el meu. Magí, començo per tu. Hola. No he fet l'Excel encara, eh? Va, fes l'Excel. Començàvem el 2020 amb una mala notícia pels amants del bàsquetbol. David Stern, l'impulsor de l'èxit i la globalització de l'NBA. Això és el que he sentit, l'Excel que he llegit. No saps qui és. No saps qui és. L'impulsió de què, ha dit? L'impulsor de l'èxit i la globalització de la NBA. Moria als 77 anys d'edat i deixava tota la família de l'esport aquest de deformats amb molta tristesa. El diari Marca, Magí, va titular Consternados. És que no hi ha... És que Stern està dins de Consternados. Sí. Consternados. Estàvem... No, clar, com ho destaques? No pots posar... Què feia? No. Canvi de color? Estava en mayúscula. Stern estava en mayúscula. Ok. Clar, però el que ens sorprèn és que tu sàpigues qui és David Stern. Va ser documentat després. David Stern, l'impulsor de l'èxit i la globalització de la NBA, als 77 anys va néixer... És mentida, és mentida. És fals? És fals. Me l'he inventat? Te l'has inventat. Correcte! Joel Díaz. Pues és molt bona, tio. És bona, no? Sí. Gràcies. El 20 de febrer del 95, el Manchester United guanyava 3-2 al Liverpool. Tot. I tant. Home. Després que el Reds... Amb York i Col. Espera't un moment, home. Després que el Red Devils anessin guanyant per 0-2 al minut 75, i Eric Cantona, amb un hat-trick amb 15 minuts, donés la volta al marcador. El diari The Sun va titular Epic Cantona. És un tabloide, eh? Ah, és un rotatiu tabloide. Epic Cantona. Epic Cantona. És verídic. Això va passar al The Sun? Això va passar al 95. L'any 95, 3-2, en el The Sun. Epic Cantona? Sí. No! Tonto! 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 Everybody say... Manel, com ja hem parlat, ahir Xavi, o abans d'ahir, va dir no a l'oferta del Barça per entrenar-lo. En el seu article d'avui, Edu Polo elogia l'excapità del Barça per no precipitar-se i acceptar portar un equip que està
A la deriva, el títol del seu article ha sigut Xàbia, decisión. Xàbia, decisión. És veritat. És això ha passat. Edu Polo ha titulat Xàbia, decisión. T'has sonat, o què? Clar, és que més és el Mundo Deportivo, no, això? Edu Polo treballa pel Mundo Deportivo només. Sí, els companys del Mundo Deportivo. És verídic. És, no, això és mentida, però vull mantenir... Ai, Manel, què passa? Manel, tu en sèrio? Vull dir que és veritat. És veritat, això? Sí. Ha passat de veritat? Sí. No! Tonto! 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 All the people say! Magí García, a l'any 2000 a la selecció catalana de futbol jugava un amistós contra Lituània a l'estadi olímpic. A l'estadi olímpic l'any 2000, però no es va arribar a jugar al partit per culpa de la pluja que va caure a Barcelona durant dos dies seguits. Tot i que es va intentar aixugar el camp i treure el màxim d'aigua del terreny de joc, van decidir suspendre'l. El nou esportiu va titular els secadors. És el nou esportiu, eh? És el nou esportiu. Quin any has dit? El nou esportiu sempre està en jocs de paraules, però aquest no té sentit, no? Els secadors. Aquest fa una olor... Tens l'oportunitat de guanyar. Sí, dos de dos. El primer cop a la meva vida. Els secadors. És mentida. Me l'he inventat jo? Invent. Els secadors? Sí. Correcte! Rapidíssimament, que estem fora de temps. A finals del 2018, el Manchester United feia fora Mourinho de la banqueta i contractava Solskjaer. L'estrella de l'equip, portava molts partits grisos. Saps qui era l'estrella de l'equip, Joel? Pogba. Portava... I amb el nou entrenador es va destapar el primer partit i va guanyar, va fer dos gols a la victòria 3-1 del Manchester i el francès va marcar dos gols. Les dues coses, va marcar dos gols i dos gols. Torno a llegir en lloc d'inventar-me les coses. Vale. A finals del 2018, el Manchester United feia fora Mourinho de la banqueta i contractava a... Pogba portava molts partits grisos i amb el nou entrenador es va destapar en el primer partit i va marcar dos gols a la victòria del conjunt de Manchester, que va guanyar per 3-1. Pogbaia partidazo, Pogbaia... Pogbaia... El diari Equip va titular Pogba. Pogba. Back. De tornar. Pogba. Però l'equip és francès. Yeah. Jo què sé, noi. És mentida. No, és veritat. És veritat. És verídic, és verídic, és verídic. A la teva feina està fins a la polla de tovet, perquè tu ara no aniries a buscar això. Pogba. No, no ho he d'anar a buscar. És veritat. M'ho he d'inventar, això. Va passar el titular aquest. Va passar aquest a l'equip. Pogba? Sí. Correcte! Bueno, vinga, Manel. Manel Vidal, ara fa uns dies els Maverick van guanyar els Chicago Bulls amb un altre recital de l'Eslovè Doncic, autor de 38 punts, 11 rebots i 10 assistències al diari, marca, va titular Doncic, Tore a los Bulls. Sí, jo crec que és veritat. Diari marca, eh? A tu què has dit a l'últim? Que era mentida o que era veritat? Tu has dit que era veritat? Ah, tu creus en... Tu... No, jo ja no sé. Ja m'has tornat... Ai, Manel, digues. Et tenia pillat una mica el rotllo fa una setmana? Sí, ja no. És molt creïble. M'he reinventat. Els... Doncic torea a los Bulls. Maverick de Bascanó. Els Maverick de Bascanó. Sí. És veritat, això? Sí. Ha passat? Sí. Correcte! Molt bé! No hi ha perdedors. Sí, vosaltres dos. Tu i jo. Dos heu perdut. No. El Magí ha guanyat amb un pleno. El que no hi ha és Farolillo Rojo. Líder... No hi ha Estàs en ratxa, Magí, tio. No, Farolillo Rojo. No, perquè és la primera. Bueno, no, sí, la si consideres un de ratxa... Semana passada ja vas guanyar. Això ho discutirem després del programa. L'Enric ja en fa senyes. L'Enric és la persona que s'encarrega de que tot això funcioni. És el cerebro de la Sotana, enginyer. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos. Veiem dilluns que ve. Adéu. Cada dilluns, a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy cada un espectáculo malo para el fútbol, porque se demuestra que por un plato de lentejas uno es mercenario, se vende. ¡Punto! Però els dos estan innocents, això ho diuen. És veritat, aquest tema, segur, eh? No, sigui una, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.